Els bombers de Vic han hagut d'actuar aquest divendres al migdia sobre un foc que s'ha declarat en un solar entre el carrer Montserrat i el carrer Prat d'en Galliners. Segons fonts policials i d'emergències, el foc hauria estat ocasionat per la brutícia acumulada en aquest espai, on s'hi acumula també vegetació seca. La forta calor i l'aire sec han estat un dels detonants, juntament amb aquesta brossa i els vidres trencats, per iniciar aquest foc. Els bombers hi han desplaçat una dotació terrestre amb molta celeritat i en poc menys de 10 minuts han pogut extingir l'incendi que ha cremat poc més de 400 metres quadrats. També han remodelat el perímetre perquè no hi haguessin revifalles. Tot i així, al voltant de 4:45 de la tarda, el foc s'ha reprès i els bombers hi han hagut de tornar per actuar sobre la mateixa zona. Vic és una de les poblacions d'Osona que es troba al nivell 3 del Pla Alfa de Risc d'Incendi Forestal, juntament amb alguns municipis del sud de la comarca. La resta del territori es troba al nivell 2, que igualment suposa un risc molt alt. Tota la comarca del Moianès també es troba dins del nivell 3 d'aquest Pla Alfa.